Hola, aquí us poso un exercici d'aquests de les A's i les B's, que també són molt comuns a selectivitat. I en aquest cas em diuen, trobeu una funció polinòmica de segon grau si sabem que té un extrem en aquest punt, en el menys 1, i passa per l'origen de coordenades. Normalment us donaran la funció. Vull dir, ja sabeu que normalment us diuen la funció és tal. En aquest cas no em diu la funció, però em diu que és una funció polinòmica de segon grau. Per tant, si és una funció polinòmica de segon grau, sabem que és de la forma ax al quadrat més bx més c. Per tant, hem de buscar la a, la b i la c si sabem que hi ha un extrem en el menys 1, 1 i sabem que passa per l'origen de coordenades. Si passa per l'origen de coordenades vol dir que passa per al punt 0, 0. Ja sabeu que l'origen de coordenades és el 0, 0 i quan em diuen un punt vol dir que la imatge del 0 ha de ser 0. Per tant, en aquest cas substituïm a la funció per al 0 i per tant fixeu-vos que tenim que la c és 0. Per una altra banda, em diuen que hi ha un extrem en el punt menys 1, 1. Això vol dir que passa també per al punt menys 1, 1. Per tant, ara la imatge del menys 1 és l'1. Per tant, f de menys 1, vigileu amb els negatius, seria a elevat a menys 1 al quadrat més b per menys 1 més c. I això ha de ser igual a 1, perquè la imatge en el menys 1 és 1. Ara fixeu-vos, negatiu primer, negatiu, potència parella positiu, primer les potències, i us quedaria a menys b més la c, que ja sabem que és 0, igual a 1. I per tant aquí tenim una equació. Per una altra banda, quan em diuen que tingui un extrem, això vol dir també que a les x, és a dir, en el menys 1, tenim el màxim o el mínim, i per tant vol dir que la derivada en el menys 1 ha de ser 0. Per tant, cal derivar aquesta funció, que és una funció polinòmica. Per tant, la derivada seria 2ax més b. I per tant, jo tinc que la derivada en el menys 1 és 0. Substitueixo a la derivada al menys 1. I per tant, aquí tenim que menys 2a més b és igual a 0. Per tant, fixeu-vos que tenim aquesta equació d'aquí, aquesta equació d'aquí i que la c és 0. Amb aquestes dues equacions buscarem la a i la b. Fixeu-vos que tal com està el sistema, el més fàcil és fer reducció amb les b's, perquè si les sumem, fixeu-vos que les b's se'n van i quedaria menys a igual a 1, per tant la a seria menys 1. I ara vinc, per exemple, aquí, i tindríem menys 1 menys b ha de ser igual a 1, i per tant la b seria menys 2. Aquí fixeu-vos que ja tenim la solució de la a, la b i la c. I per tant la funció que ens estan demanant seria ax al quadrat menys x al quadrat més bx, és a dir, menys 2x més 0. Aquesta és la paràbola que té un extrem en el menys 1, 1 i que passa per l'origen de coordenades. Si em demanessin que digués si aquest extrem és un màxim o un mínim, recordeu que ho podríeu fer en aquest cas de la paràbola de tres maneres diferents, però en aquest cas el més fàcil seria, com la paràbola la a és negativa, recordeu que és una paràbola que va cap a baix i per tant m'ha de sortir un màxim. Aquest extrem és un màxim. També ho podríeu demostrar fent la segona la derivada. Si jo faig la primera derivada seria menys 2x menys 2 i si tornem a derivar us quedaria menys 2, que com és negatiu vol dir que és un màxim. I